Aquest diumenge Sant Jaume del Llierca acull la 21a Fira Tèxtil de Sant Josep. Una fira que com cada any atreu multitud de persones i que entre les seves activitats s'inclou la fira d'artesania i comercial i les tradicionals trobades de puntaires i patchwork. També hi hauran activitats destacades com el concurs i exposició de patchwork, la cercavila dels gegants i la faràndula, teatre al carrer i una rosada popular entre altres activitats.